participan en este pregó. Son los participantes de la población de Peníscola. Enzo Feliz, en esta ocasión, es Ansans, que es un grupo de clàssic y característic, que es resultat d'una aglomeració de temps i modes que arriba fins a nosaltres per successió de generacions i manté el seu sabor arcaic, autòcton i amb un profund contingut etnogràfic. És el ball dels bastons, també, el que van a oferir-nos, entre d'altres. I també es acompanya en aquesta ocasió una rondalla, que seria sense la música en este pregó, no? Què seria sense la música? No seria el pregó, seria una altra cosa. La música és fonamental, vestís tot el pregó en els sons i el fan molt més lleuger, molt més atractiu. La veritat és que la música és imprescindible, imprescindible totalment. I precisament el nostre company Julio Torno està en alguns representants de la població de Peníscola, no és així? Entre pastisset i pastisset, els bons amics de Peníscola. Que no paren, Ximo, que no paren per nosaltres, que si no, don Jesús luego... Bueno, però mira quin traje tan original. El traje que tots els anys en les danses de l'Ermitanya, quan arriba la festivitat del mes de setembre, no? És un traje únic, Jesús, no? Sí, és un traje molt peculiar. Realment la vestimenta dels xics és una molt característica. La gent té la curiositat. Els xics porten faldes, porten com si fossin trajes de dona. Sí, els xics porten falda perquè la tradició diu que quan venien de la guerra se van quedar sense roba, entonces van deixar les dones a recibir-los i es van deixar la seva roba. Això és el que diu la tradició. I també anem a parlar de la dansa, que estem veient. Anna, com és esta dansa? És una dansa guerrera, és una dansa... Com és esta dansa? Amb esta dansa intenta ser molt unida uns als altres, haver companyeris mentre sí, el màxim possible, i anar a tots els llocs que ens criden tots units. El dia gran de Peníscola, quan n'hi ha que anar a Peníscola? El dia 8 i el dia 9 de setembre. Són els dos dies de festa gran de Peníscola. Anem a veure, n'hi ha gent jove, no? Molta gent que s'ha incorporat. Sí, està més encadenat per gent jove que un poc.